Avalua senzillament. La manera més senzilla d'avaluar les competències dels teus alumnes. Avalua per competències. Pondera les dimensions. Utilitza les nostres rúbriques o personalitza-les. Tot a un clic. Administra i gestiona els teus grups classe. Crea tantes avaluacions com necessitis. Hem elaborat les rúbriques amb l'assessorament d'especialistes. Pots modificar-les segons les teves necessitats. El registre és molt intuïtiu i automàtic. Amb els indicadors podràs fer una avaluació competencial amb la màxima objectivitat. I sempre pots modificar-ne els resultats. Amb l'Avalua pots fer una avaluació realment formativa, perquè tens en tot moment la visió de l'evolució de cada alumne i del grup. Avalua senzillament.